En este vídeo estudiarem la comèdia. Com a característiques generals de la comèdia podem citar en primer lloc que els personatges solen ser pròxims a l'espectador i a fi de, eh, que l'espectador es puga sentir identificat amb, amb els personatges. Així mateix, s'ha de dir que el conflicte que es planteja sol ser un conflicte quotidià. En qualsevol cas, el final de la comèdia sol ser feliç, pràcticament sempre. Quan no és feliç, eh, podem parlar d'una tragicomèdia. També el llenguatge és important per entendre la comèdia, ja que és un llenguatge planer, amb un to col·loquial i humorístic, ja que tracta d'arribar a la major quantitat de públic possible. I mm, el principal objectiu de la comèdia és evident que és fer riure l'espectador. Podem distingir tres grans tipus de comèdies. En primer lloc, la comèdia de caràcters, que fa una descripció exagerada d'alguns personatges. En segon lloc, la comèdia de costums, que ridiculitza els costums socials. Per últim, les comèdies d'intriga, eh, en les quals la situació es va complicant cada vegada més. En qualsevol cas, com diem, el final sol ser feliç.